Si et pregunto què és un personatge, segur que em sabries respondre. Però i si et pregunto com sabem quin personatge és el protagonista? Soc jo el prota? Aquí algú dirà, és aquell que passa més minuts en escena. I sí, els protagonistes solen tenir més minuts en pantalla, però hi ha una altra cosa que els diferencia. El punt de vista. Hola, nosaltres som Nadir i això és Aula Nadir. I avui parlarem sobre el punt de vista en les pel·lícules. Però què és el punt de vista? El punt de vista és la perspectiva des de la qual se'ns explica la història. Determina què veiem, què sabem i com ens relacionem amb els personatges de la història. El punt de vista també existeix en literatura. Per exemple, en una novel·la narrada en primera persona és més fàcil determinar el punt de vista. Em vaig pensar que no era jo, de tan acostumada a sentir només colometa, colometa. Era el meu primer promès, en Pere. Rodoreda, per exemple, era una experta en transmetre pensaments i sentiments de personatges en primera persona. El punt de vista és un element molt important, tant des de que s'escriu el guió de la pel·lícula fins que es planifica o fins que es fa el rodatge de la pel·lícula, ja que el punt de vista és la manera com nosaltres, els espectadors, accedirem a aquesta història, com la veurem i com la viurem. Segons els ulls de quin personatge vivim els fets, sentirem empatia per uns personatges o sentirem rebuig per uns altres. En literatura és molt més fàcil, perquè només ens hem de fixar en quina persona estan conjugats els verbs. Però en el cine, com ho fem? Com detectem quin és el punt de vista d'una pel·lícula? Doncs el més fàcil és fixar-nos en què ensenya la càmera i què amaga. Per exemple, si tota l'estona estem seguint un personatge i només veiem allò que veu el personatge i quan el personatge se'n va d'un espai no seguim coneixent el que passa a l'escena, això se'n diu un punt de vista limitat. Anem a veure'n un exemple. En una pel·lícula de por, per exemple, acostumem a trobar aquest punt de vista limitat. Així, l'espectador s'espantarà a l'hora que s'espanti el personatge. D'altra banda, tenim el punt de vista subjectiu, que va un pas més enllà que el punt de vista limitat. Què és? Segur que en alguns videojocs heu vist la possibilitat de jugar amb POV, les sigles de Point of View, punt de vista. Això vol dir que la càmera es converteix en els ulls del personatge i tot ho veiem exactament des de la seva subjectivitat. Però, com a les novel·les, també és molt comú treballar amb el punt de vista omniscient. La càmera ho sap tot. Mostra més informació de la que saben els personatges. En aquests casos, s'acostuma a treballar amb una posada en escena més neutra, que potencia la narrativa de la història i no tant els sentiments dels personatges. Imaginem que un personatge, jo, he estat tot el dia treballant amb aquest projecte. Finalment, he acabat i marxo a casa feliç. El projecte més important de la meva vida. Per fi està acabat. Quan ja no hi soc, un cop de vent tomba un got d'aigua i fa malbé els apunts. En el cas del punt de vista limitat, el personatge se'n va a casa feliç i l'espectador també. Cap dels dos saben què està passant mentre el personatge no és a l'oficina. En canvi, en un punt de vista omniscient, l'espectador sí que veurà com el got es tomba. El projecte més important de la meva vida. Per fi està acabat. Llavors ens trobarem que el personatge està feliç, però l'espectador no. D'això se'n diu ironia dramàtica, que és quan l'espectador té més informació que els personatges. Aquest és un mecanisme que enganxa, que crea expectativa i tensió. Per últim, també ens cal parlar de les històries que treballen amb punts de vista de diversos personatges, on la narració va canviant de punt de vista segons les necessitats de la història. Però per què és important tenir-lo en compte des del guió fins al rodatge? El punt de vista també és una manera que té el cinema per exposar diferents formes de veure el món. No és el mateix explicar el món des del punt de vista d'una nena de 8 anys que viu a Catalunya que des d'una dona de 50 anys que viu a Colòmbia, per exemple. És per això que és essencial que el cinema que veiem treballi amb personatges diversos, amb pensaments, classes, orígens, orientacions sexuals, identitats de gènere,
el més diversos possible. Com a espectadors, ens enriquirem gràcies a veure diverses maneres d'entendre el món. I és que, en definitiva, la multiplicitat de punts de vista i opinions que veiem al cinema ens ajuda a construir una mirada sobre el món. Una mirada, si pot ser, que sigui més empàtica, sense tants prejudicis i més tolerant. Ara anem a veure un exemple i analitzar-ne el punt de vista. Analitzem el punt de vista narratiu a estiu 1993. D'entrada, aquesta escena el que ens ensenya és que la càmera està a l'alçada dels ulls de la Frida. Quan veiem el seu primer pla, la càmera està fent una angulació normal, i quan ara veiem els plans de tall, com aquest, no sé què en penseu vosaltres, però jo crec que això està gravat des d'una alçada semblant a l'alçada d'una nena, com és la Frida. És a dir, no és l'alçada dels ulls d'una persona adulta dreta, sinó està gravat des de més avall. I els elements en què es fixa la càmera, veieu, són les gallines, són les coses que sorprendrien a una nena, no les coses que interessen, per exemple, a l'altre personatge, el pagès que està anant a buscar els ous. Per tant, la càmera es fixa en allò en què es fixaria la Frida. Això també ens ajuda molt a vincular-nos a ella a nivell de punt de vista. I en aquest moment també és molt clar el punt de vista de la història. Fixeu-vos, la tieta i l'altra nena marxen, però la càmera, fixeu-vos, es queda aquí. I en comptes de seguir amb elles, la càmera es gira i torna cap a la Frida i el que li està ensenyant l'altre personatge. Per tant, està seguint la història pels altres dos personatges en un altre espai i ara, quan marxa fins i tot aquest personatge, nosaltres ens quedem aquí. És una nena de ciutat que ha anat a viure en un món rural. Per tant, els elements en què la càmera es fixa són els elements que sorprendrien a una nena d'aquestes característiques i un personatge així. Seguim avançant una mica fins a aquest pla. És el primer pla general que veiem. I el veiem en el moment en què per la nena també és important l'arribada a aquesta casa. Ella està sola, està entrant en aquest espai, i aquí fer l'ús del pla general ens ajuda a entrar una mica en la seva emoció de solitud en aquest nou espai. Avancem ara una mica més en l'escena. Aquí tenim un primer pla, però des de darrere de la protagonista, darrere de la Frida. Hi ha un altre element que ens ajuda a entendre que el punt de vista narratiu d'aquesta escena és el punt de vista limitat de la nena, que és que el moviment de la càmera acompanya el moviment que està fent el personatge. Si us fixeu, aquest pla, amb aquest seguiment gairebé com si la càmera caminés, probablement amb una càmera a l'ombro, ens ajuda a empatitzar molt amb els moviments que està fent la nena. Els moviments de la càmera són els moviments del personatge. Finalment, tenim aquest pla en el què la nena s'acosta a veure algun element que li ha cridat l'atenció. Seguim a la seva alçada i, quan anem a veure l'element que li ha cridat l'atenció, en aquest cas amb un moviment lateral, ho veiem filmat des de la mateixa alçada, és a dir, de l'alçada de la nena, fixant-nos sempre en allò que li crida l'atenció per tenir el mateix punt de vista i compartir les emocions personatge-espectador. Per posar en pràctica el punt de vista narratiu, us proposem una activitat. Consisteix en fer un vídeo transmetent la sensació que sent una persona en entrar cada matí per la porta de l'institut o l'escola. Com ho farem? Proposem que l'alumnat treballi en parelles. Aquestes parelles s'explicaran l'una a l'altra com viuen ells i elles al matí, la primera hora, quan arriben a l'institut o a l'escola. Quines sensacions senten, en què es fixen, què és important per ells o elles. Llavors, la tasca del company o companya consistirà en planificar un petit vídeo que transmeti aquesta sensació del moment d'arribada a l'escola o a l'institut. Per planificar aquesta peça audiovisual, què es pot tenir en compte? Doncs es pot tenir en compte quines accions passen i què és el que es veu, però també on està posada la càmera, de quina manera es grava el personatge i de quina manera es graven els diferents elements de l'espai, com s'utilitza el so i com s'utilitzen tots els elements de l'escena i els elements del llenguatge audiovisual que ja hem anat treballant per posar-los al servei de transmetre l'emoció d'aquest personatge. No cal que sigui gaire llarg, pot ser un vídeo de 30 segons, com a molt un minut, però amb això ja aconseguim transmetre el punt de vista d'aquest personatge quan viu aquesta experiència, concretament arribar a l'institut o l'escola. Esperem que t'hagi sigut útil. Si vols aprofundir més en el llenguatge audiovisual o vols més recursos per l'aula, els tens aquí sota. Adéu!